Hola, molt bona tarda. Un home ha resultat ferit greu en un intent de robatori que s'ha produït aquest matí en una torre de Matadepera, a prop de la zona de Can Vinyers, tocant el camp de golf. Els Mossos han pogut detenir dos dels tres presumptes lladres. De seguida els hi donem més detalls sobre aquest robatori, però abans avancem a altres titulars d'avui dijous. El pacte industrial de la regió metropolitana vol potenciar el sector automobilístic. Es crearà una agenda vinculant per a institucions i agents socials que impulsi la reindustrialització automobilística a la zona. El Centre d'Educació Musical, després de 33 anys a la històrica casa de la Font Vella, canvia d'ubicació i s'instal·larà al Vapor Gran. Aquest trasllat permetrà guanyar espai i millorar en accessibilitat i seguretat. El Social demana la Creu de Sant Jordi. Es tracta de la màxima distinció que concedeix la Generalitat a persones i entitats en reconeixement als serveis prestats a Catalunya. Com dèiem, un home ha resultat ferit greu en un intent de robatori que s'ha produït aquest matí en una torre de Matadepera, a prop de la zona de Can Vinyers, tocant el camp de golf. Un ampli dispositiu dels Mossos d'Esquadra ha permès detenir posteriorment dos dels tres presumptes lladres que han actuat amb força violència, segons fonts de la policia autonòmica. Els detinguts tenen amplis antecedents penals, un d'ells té la residència a Ullastrell i l'altre a Terrassa. Un tercer lladre ha pogut fugir. La persona ferida greu estava a l'interior de la casa en el moment de l'intent de robatori. Ha estat agredida i ha rebut forts cops al cap. Les primeres informacions apunten que el seu estat és greu. Ha estat traslladada en ambulància a un centre hospitalari. A l'informatiu del vespre els intentarem oferir més dades sobre aquesta notícia. Canviant de tema, el campus de la UPC a Terrassa acull avui una jornada per divulgar el coneixement i la innovació tecnològica. Un dels grans reptes actuals és trobar finançament per continuar amb aquesta tasca. Una jornada ha servit aquest dijous per divulgar el coneixement i la innovació tecnològica que genera el campus de la UPC a Terrassa. D'aquesta manera es pretén potenciar la col·laboració entre els grups de treball alhora que es difon la seva activitat tant a la ciutat com a l'àmbit empresarial. I és que la Politècnica és una de les universitats més fortes en l'àmbit de la recerca i la innovació aplicada a la indústria. Les xifres així ho demostren. 400 investigadors, 120 estudiants de doctorat provinents de més de 80 països d'arreu del món i 37 grups de treball, dels que una desena estan especialitzats en transferència de tecnologia. En números, la facturació és de 10 milions d'euros anuals. Malgrat tot, el gran repte ara és trobar finançament per donar continuïtat a aquesta tasca. Per un grup petit, el que pot fer és concentrar-se molt en alguna cosa que pugui tenir molt de valor, intentar internacionalitzar i establir xarxes amb l'exterior per veure si pot accedir a fons de finançament més enllà dels fons pròpiament locals, i a partir d'aquí intentar trobar, generar activitat que pugui ser d'interès, fer-se visible a les empreses i intentar que aquella activitat de recerca s'enfoqui a resoldre una necessitat real d'una empresa. La jornada ha comptat amb les intervencions d'una vintena d'investigadors de referència internacional, així com d'investigadors en formació. A més, ha servit de preàmbul a la inauguració de l'ampliació del Centre Tecnològic de Transferència de Calor i a l'edifici Gaia, així com de la nit UPC amb un showroom tecnològic. Antoni Abad continuarà com a president de la SECOT 4 anys més. La cooperació entre les empreses per ser més competitives i la recerca de noves vies de finançament són les seves principals apostes en aquest nou mandat al capdavant de la patronal vallesana. Antoni Abad seguirà sent el president de la SECOT els propers 4 anys. Així ho ha ratificat l'Assemblea General de l'entitat després que s'acabés un procés electoral en què la candidatura d'Abad ha estat l'única que s'ha presentat. Serà la seva tercera legislatura al capdavant de la patronal. Aquest nou mandat es presenta com un dels més difícils donada la conjuntura econòmica. Per fer-hi front, Abad ha dit que continuarà apostant per la cooperació entre les empreses perquè siguin més competitives alhora que cal buscar noves fórmules de finançament empresarial. És per això que creu que els empresaris estan en rebel·lia positiva per trobar solucions que permetin sortir de la crisi. El president de la SECOT també demana al govern tres reformes estructurals urgents. Una reforma educativa que baixi l'índex de fracàs escolar, una reforma de l'administració pública perquè sigui més eficient i un pla de propostes per a la competitivitat basada en l'increment en recerca i desenvolupament i l'obertura de mercats a l'exterior.
I no deixem la SECOT perquè aquest dijous al matí, a la seu de la patronal, s'ha reunit el jurat de la 8a edició de la Nit dels Nous Professionals. En l'edició d'enguany hi ha 4 categories per distingir públicament el projecte de l'alumnat dels cicles formatius i dels programes de qualificació professional inicial del Vallès Occidental. Aquest certamen està organitzat pel Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental i l'Ajuntament de Terrassa, amb el suport de la patronal SECOT i de diverses entitats i empreses. La reunió del jurat ha estat dirigida per Antoni Abad, president de la SECOT. També han assistit els tinents d'alcalde Amadeu Aguado i Manel Pérez. Terrassa ha acollit aquest dimecres la reunió del Pacte Industrial de la Regió Metropolitana. A la trobada s'ha fet una crida a potenciar la indústria de l'automòbil, un sector que asseguren pot ser determinant pel futur econòmic del territori. El Pacte Industrial de la Regió Metropolitana crearà una agenda vinculant per a institucions i agents socials per afavorir i impulsar la reindustrialització automobilística a l'àrea metropolitana. L'entitat ha fet un estudi sobre el sector de l'automòbil que, entre d'altres dades, conclou que un fabricant de vehicles es subministra d'entre un 70 i un 80% del mateix territori on està instal·lat. Així s'ha exposat en el 18è Consell General de l'Associació que s'ha reunit aquest dimecres a Foment de Terrassa. Catalunya, per les circumstàncies que té, i sobretot la regió metropolitana, pel nivell d'enginyeries, pel nivell d'innovació, per també l'hàbit de treball amb tot el sector del motor, no només l'automòbil, sinó també les motocicletes, elements d'atracció, com per exemple històricament el tren, té una capacitat molt important, possiblement sigui de les regions del món, amb més capacitat de liderar el sector de la mobilitat que comprèn l'automoció, que comprèn també els sistemes intel·ligents de mobilitat i que comprèn també tot el que fa referència al disseny. L'objectiu del pacte és dissenyar estratègies per potenciar la indústria ja existent, però també atraure noves oportunitats que afavoreixin tots els sectors industrials. El sector de l'automòbil també hem de dir que també està en una certa reconversió i el futur la marcarà amb les noves tecnologies. És un sector que de molt de temps s'està, diguem-ne, reinventant, perquè és un sector molt, molt actiu i en aquest cas aquí s'hi pot contribuir molt a través també de les empreses ja existents, no? Terrassa és un dels 45 ajuntaments que forma part del Pacte Industrial de la Regió Metropolitana de Barcelona, gairebé des dels seus inicis l'any 1997. L'entitat va néixer per configurar una aliança estratègica per impulsar la competitivitat de la indústria i fomentar l'ocupació en el territori. I tot des de fora de les institucions i amb les aportacions empresarials, sindicals, universitats, entitats vinculades al desenvolupament econòmic, però també de les institucions, les quals formen part del pacte. El Centre d'Educació Musical es trasllada al Vapor Gran, on hi havia la botiga Adolfo Domínguez. Després de 33 anys al carrer de la Font Vella, el SEM canvia d'ubicació per guanyar espai i millorar en accessibilitat i seguretat. Per guanyar espai i per millorar en accessibilitat i seguretat. Aquests són els motius principals del trasllat del Centre d'Educació Musical. Després de 33 anys a la històrica casa del carrer de la Font Vella, l'escola canvia d'ubicació i es trasllada al Vapor Gran, concretament al local alliberat per la botiga Adolfo Domínguez. Allà hi troben 1.000 metres quadrats, en guanyen 600, i un espai diàfan que podrà encabir, entre altres coses, un auditori amb capacitat per a 150 persones. Les obres començaran al juliol. Es tracta bàsicament de fer divisions i insonoritzar-les. La nova escola de música Centre de les Arts Vapor Gran obriria les portes el 12 de setembre. El director del SEM, Ramon Rius, assegura que és una aposta forta que requereix una inversió de capital molt important que no ha volgut concretar, però que qualifica d'arriscada per la conjuntura econòmica del país. En aquests moments, afirma, s'estan negociant les condicions del lloguer amb l'empresa propietària del local i s'han iniciat les converses amb l'Ajuntament de Terrassa perquè l'escola de música servirà també per dinamitzar el Vapor Gran. La secció del PSC al Vallès Oest ha presentat la campanya Perquè volem viure amb dignitat, una iniciativa que es farà a nivell de tot Catalunya. L'objectiu és impulsar un gran pacte polític i social contra l'atur i la pobresa.
El Partit dels Socialistes de Catalunya ha posat en marxa la campanya perquè volem viure amb dignitat. La presentació s'ha fet simultàniament a diversos punts del territori. La Federació Vallès Oest ha triat el cap de Can Tries. L'objectiu és aconseguir un gran acord polític i social contra l'atur i la pobresa. El govern de la Generalitat, Convergència i Unió, juntament amb el seu soci d'Esquerra Republicana, doncs d'alguna manera capitalitzen el missatge en el monotema. La independència, el referèndum, i sembla ser doncs, que en el país no passi qualsevol altra cosa més important que aquestes. I llavors nosaltres volem centrar el debat en un altre lloc, realment el que està passant a la Catalunya real, l'impacte que té la crisi en moltes i moltes famílies. El PSC proposa a totes les forces polítiques, institucions i agents socials articular un pla de xoc contra l'atur que impliqui la derogació de la reforma laboral, que inclogui mesures adreçades als aturats de llarga durada i plans d'ocupació per a persones aturades sense prestació. Pel que fa a la pobresa, la campanya marca tres línies vermelles. Ningú sense cap ingrés amb l'impuls de la renda garantida ciutadana, cap família sense llar amb la modificació de la normativa d'habitatge i ningú sense aliments. El PSC demana garantir tres àpats als infants, en risc d'exclusió, evidentment, una reforma de les beques menjador reforçament del servei social i entitats i l'establiment d'una targeta compra per adquirir aliments bàsics en un entorn normalitzat, com poden ser els supermercats o les botigues del barri. Els socialistes també donen recolzament a la recollida de signatures per la iniciativa legislativa popular per a una renda garantida ciutadana. El cinema a Catalunya serà més accessible. L'Ajuntament ha començat les obres de millora per instal·lar una plataforma elevadora a l'accés principal de l'equipament. També es reservaran places adaptades a l'interior. L'Ajuntament de Terrassa ha començat aquest dijous les obres per millorar l'accessibilitat del cinema a Catalunya amb l'objectiu de garantir l'accés a les persones amb mobilitat reduïda. Aquest equipament combina les projeccions cinematogràfiques amb d'altres culturals i socials organitzats per entitats i pels serveis municipals. Per aquest motiu, l'Ajuntament considera necessari eliminar les barreres arquitectòniques del cinema a Catalunya, d'acord als compromisos del Pacte Terrassa per l'accessibilitat universal. Per evitar l'esgraó de la porta principal, es modificarà el marxapeu existent i es construirà una rampa. Actualment hi ha un desnivell que va dels 4 centímetres als 9,5. Malgrat que la rampa no pugui complir plenament el codi d'accessibilitat, s'ha considerat que el fet d'eliminar l'esgraó d'accés al cinema a Catalunya suposa una millora notable. A més, s'instal·larà una plataforma elevadora a l'accés principal del cinema a Catalunya per salvar el tram d'esgraons que hi ha. Amb aquest projecte també està previst habilitar 5 places adaptades en una ubicació amb bona visibilitat i que permeti als usuaris seure junt amb els seus acompanyants, si és el cas. També es construirà un lavabo adaptat. Aquest dimecres a la tarda, l'edifici docent de Mutua Terrassa ha acollit una conferència sobre la situació actual de la investigació en el deteriorament cognitiu i demències com ara Alzheimer i Parkinson. La xerrada estava dirigida al públic general. El doctor Miquel Aguilar, cap del Servei de Neurologia de Mútua, ha explicat que el 22% de la població major de 70 anys pateix aquestes patologies. És a dir, una de cada 4 o 5 famílies conviuen amb algun familiar afectat. Respecte a l'Alzheimer, Aguilar ha dit que hi ha factors genètics i ambientals que poden ser responsables i només un percentatge molt petit és hereditari. Pel que fa al Parkinson, a Terrassa hi ha 600 persones afectades, però el 30% dels casos encara no han estat diagnosticats. Durant la xerrada s'ha destacat que la investigació en aquest camp està avançant de forma espectacular, però que l'aparició del deteriorament cognitiu lleuger i demència és inevitable amb l'augment de l'esperança de vida i la supervivència de la població. Jo penso que és maco, estic content, penso que ha sigut un gran esforç per part de tot l'equip, li porten molts dies treballant. Marxem ara fins a Ripollet. La Unió de Botiguers del municipi ha posat en marxa una campanya ben original. Es tracta de la Fira de la Passeta. Fins al 15 de juny, els clients dels comerços podran pagar els articles en pessetes. Ja fa 11 anys que amb l'arribada de l'euro, les pessetes van deixar de tenir valor monetari. Els ciutadans van intentar desempallegar-se de bitllets i monedes que ja no tenien valor i canviar-los per euros durant els 6 mesos de convivència de les dues divises. Però a moltes persones els van quedar pessetes en algun calaix o a la butxaca d'una jaqueta que no s'han posat més. A Ripollet volen donar a tothom la possibilitat de treure's les pessetes de sobre. Durant 15 dies, els primers de juny, un centenar de comerços del municipi accepten pessetes. Això sí, el canvi es tornarà en euros.
L'Antoni ha comprat una joguina que val 3 euros i l'ha pagat amb un bitllet de 1.000 pessetes. I jo le devuelvo 3 euros. Pues mira, como ha salido esto de las pesetas, de cambiar las pesetas, pues yo tenía un billete de 1.000 pesetas y he pensado, pues mira, voy a comprar una muñeca y casi cambio las 1.000 pesetas. Sí, en petites quantitats, perquè bueno, la gent venia amb un bitllet de 1.000 pesetes o una moneda de 2.000 pesetes, això són quantitats petites, el que la gent té. La veritat que molt bé, o sigui, la veritat que ha fomentat que la gent trigui la pesseta, com es fa el canvi, fem el canvi, i doncs està molt bé. La campanya l'ha organitzat la Unió de Botiguers de Ripollet. Gairebé tots els seus associats s'hi han adherit. A data d'avui molt positiu, perquè d'entre els 89-90 que participem, soc conscient i coneixedora que a data d'avui més de 20 botigues han recollit pessetes. No grans quantitats, però a moltes han anat recollint pessetes i l'experiència per part dels botiguers és positiva. Quan acabi la campanya aquest diumenge, la Unió de Botiguers de Ripollet portarà totes les pessetes a la sucursal de Barcelona del Banc d'Espanya. A banda d'aquesta iniciativa, tots els ciutadans hi poden seguir canviant pessetes per euros indefinidament. L'acampada del 15M a Terrassa es podrà conèixer a través d'un llibre i un documental. Els impulsors del projecte buscaven finançament per fer els exemplars i finalment, gràcies a donacions, han aconseguit 1.435 euros. Fins diumenge encara es poden fer aportacions. Els impulsors del llibre i del documental que volen deixar constància del moviment del 15M a Terrassa han aconseguit els diners per tirar endavant aquesta iniciativa. El col·lectiu, a les 8 al Raval, va iniciar fa un mes una campanya de micromecenatge àmpliament difosa per les xarxes socials per poder fer còpies físiques del llibre i l'edició del documental. De moment, 54 persones han aportat diners al projecte i s'han aconseguit 1.435 euros. Aquesta quantitat permetrà fer 175 còpies del llibre i del documental de l'acampada Terrassa. Fins diumenge encara es poden fer aportacions. Si s'arriba als 1.600 euros, s'augmentarà la tirada fins als 250 exemplars. El llibre compta amb més de 20 autories diferents i està il·lustrat amb fotografies de diferents artistes de la ciutat. El documental recull també el caire col·lectiu del projecte, recorrent als diferents tuits per reconstruir el relat conjunt de l'acampada Terrassa. Els impulsors i principals implicats en el moviment són els responsables d'aquest projecte que pretén recollir les experiències personals de molts ciutadans quan s'acaben de complir 2 anys del fenomen. Penúltim acte de la 22a Setmana del Medi Ambient. S'ha celebrat aquest dimecres a la tarda a l'Arxiu Històric Comarcal. Una taula rodona sobre la custòdia del territori, una eina per la gestió dels espais de l'anella verda. Era una de les 9 activitats que tracten el tema, que és també el lema de la setmana. Anella verda, Terrassa més sostenible. La resta, fins a 31 actes, aborden temàtiques diverses relacionades amb la sostenibilitat i l'ecologia. És el programa més ampli de les darreres edicions. El gran nombre d'actes ha obligat a ampliar el calendari per poder encabir-hi tot, del 30 de maig al 13 de juny. Segons la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero, la participació s'ha calculat al voltant de les 12.000 persones. El pressupost de les activitats és el mateix que el 2012, 11.000 euros. Comencem els esports parlant d'hoquei i herba i concretament de la concentració que està duent a Terrassa la selecció espanyola femenina de cara a preparar la tercera ronda de la World League. Després de perdre dimarts per 5-1 contra el juvenil masculí de l'Atlètic, aquest dimecres al vespre el combinat que dirigeix Adrián Locke ha sumat la segona derrota consecutiva. Aquest cop l'equip espanyol ha caigut per 2-0 contra el juvenil del júnior, tot i que ha disposat d'ocasions per almenys empatar aquest partit. Aquest dijous Espanya s'enfrontarà amb el juvenil masculí de la Gara. La concentració de la selecció espanyola acabarà demà divendres. Demà, Locke donarà a conèixer els noms de les dues jugadores descartades per a la cita de Londres. L'altra que no hi viatjarà és la garenca Georgina Oliva per motius mèdics. I en bàsquet masculí, primers moviments a les plantilles del Sant Pere, el Connotació Terrassa i l'Esfèric. Jordi Costa, del Connotació Sabadell, i Albert Líndez, del Connotació Terrassa, fitxen per l'equip de Xavi Camacho. El Natació reforça amb Albert Covas, de l'Esparreguera. I a l'Esfèric, Abraham Valero és el nou director tècnic.
Les plantilles de bàsquet locals comencen a perfilar-se i en qüestió de dies estaran definits els primers equips de Sant Pere, Club Natació Terrassa i Esfèric per la propera temporada. Qui ho té més avançat és el Sant Pere Solmania, que aquest any torna a la Copa Catalunya. Xavi Camacho continuarà al front d'un equip on segueixen 6 jugadors d'aquest any. El base Edu Fernández, l'escorta Marc Vintró, els alers Albert Vidal i Ferran Arús, l'ala pivot Edu Brunet i el pivot Robert Planes. L'equip del Casal ha efectuat de moment 2 fitxatges, el base Jordi Costa, procedent del Club Natació Sabadell de Copa Catalunya, i l'ala pivot Albert Líndez, del Natació Terrassa. En els propers dies, el Sant Pere té previst fer 4 incorporacions més que reforcin tant el joc exterior com interior de l'equip. Les baixes per la propera temporada són Edu Feliu, Jordi Sancho, Pau Burgalla, Denis Izquierdo i Albert Juanico. Tant Izquierdo com Juanico marxen al natació, que també s'ha reforçat amb Albert Covas, de l'Esparreguera. L'altra novetat és Joan Fitó, que puja del sènior B, tot i que s'esperen més reforços. De moment són baixa Miquel Fernández i Líndez, i continuen el base Eric Herrero, l'escorta Jordi Astilleros, l'aler Víctor Fuentes i el pivot Ricard Sociats. La plantilla que dirigirà un any més Vicente Gómez s'acabarà de completar una vegada es conegui si l'equip té plaça a la Copa Catalunya o ha de continuar un any més a la Primera Catalana. Situació similar a l'Esferi, que està a l'espera de saber si puja o no de categoria per la reestructuració que està previst que hi hagi a la Lliga EBA. El que està clar és que Manel Blanco continua a la banqueta. La novetat en el club de la Sagrada Família és el retorn d'Abraham Valero com a director tècnic amb substitució de Fede Mallofré. I en futbol, el Sant Cristòbal patirà molts canvis a la propera temporada. De moment, el club parroquial ha donat a la baixa a 8 jugadors. El porter Carlos Morales és un dels components de la plantilla que no continuarà. Tampoc els defenses Jordi Hernández i Jordi Torres, els migcampistes Jordi Ponsic, Genís i Xavi Lordán, ni els davanters Xema, Rubén Soler i Javi Ruiz. Al llarg dels propers dies s'esperen més moviments en el capítol de baixes i altes. De moment, tot sembla indicar que pujaran al primer equip 4 jugadors del juvenil. A la tercera va la vençuda, almenys això espera el centre social, El Social, que demanarà per tercer cop a la Generalitat la Creu de Sant Jordi. A més, la petició coincideix amb el 135è aniversari de l'entitat. De moment, ja tenen més de 160 adhesions signades. El Centre Cultural El Social demana la Creu de Sant Jordi, la màxima distinció que concedeix la Generalitat a persones i entitats en reconeixement als serveis prestats a Catalunya. No és la primera vegada que ho demana. Ja ho va fer sense èxit fa 3 i 5 anys, però van ser sol·licituds en solitari. Ara, coincidint amb el seu 135è aniversari, ho tornen a intentar confiant que la tercera serà la bona. Han enviat massivament correus a persones i entitats de la ciutat demanant-los suport. El Social té una àmplia varietat de seccions que organitzen una amplíssima llista d'activitats, algunes ja d'històriques. Des del cicle nadalenc, amb els pastorets, el xiu-xiu, la cavalcada de Reis i el quinto, els escacs, el teatre, el bàsquet i l'art, amb la seva sala d'exposicions. També concedeixen els Premis Terrassencs de l'any i van recuperar el Vall de Plaça el 1959 de la mà del seu esbartegarenc. Durant 135 anys, El Social ha sigut un referent per la ciutat, on pràcticament de la gent nascuda i viscuda a Terrassa tothom ha passat en algun moment de la seva època per aquí pel Social, que s'hi fan moltíssimes activitats, que té molta vida i que pensem que la Creu de Sant Jordi és una cosa que la mereixem. En pocs dies, el Social ja ha rebut més de 160 adhesions signades, la majoria de persones a títol individual. Ara comencen a rebre les primeres d'entitats culturals, esportives, econòmiques, socials i institucions. D'aquí a uns mesos les agruparan totes i les enviaran al conseller de Cultura. El Social ja té la medalla de la ciutat i el diploma de serveis distingits de la Diputació de Barcelona. Fer entrepans, com qualsevol altra feina, pot resultar una tasca rutinària i banal, i més quan s'està al costat d'una dona que t'estimes perdudament. Però quan l'amor s'esvaeix, un negoci sense pretensions pot convertir-se en la il·lusió d'una vida. Aquest és el punt de partida del llibre L'Entrepà, de Salvador Giralt, una novel·la que l'autor i el cantautor Jaume Arnella van presentar ahir a la tarda als Amics de les Arts i Joventuts Musicals. L'Entrepà ens explica una història situada a un petit bar de Manresa que es convertirà en el millor local de la comarca per menjar un entrepà. Salvador Giralt s'estrena en el camp de la novel·la amb una història sobre com la rutina pot convertir-se en una festa i l'èxit en una catàstrofe.
Giral, que actualment viu a Sant Hipòlit de Voltregà, va néixer al Poblenou de Barcelona el 1954. Va estudiar matemàtiques i teatre i el 2008 va guanyar el Premi de Poesia Punyal de Vic. Doncs amb aquest apunt sobre aquesta novel·la de Salvador Giral arribem al final. Tenen més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Gràcies per la seva atenció. Fins demà. Vagi molt bé.